Hola, què tal? A 9 de maig que estem avui. Habemus papam! Informació de servei. Dia ennuvolat amb possible pluja a partir de la tarda. La temperatura serà suau, però degut a la pluja, com que no ens deixarà aparcar definitivament la jaqueta. Anem a les notícies. Com dèiem, habemus papam. Sí, és el monotema del dia. El cardenal americà Robert Prevost ha escollit el nom de Lleó XIV i serà el nou cap de l'Església Catòlica després de ser escollit a la quarta votació del conclave. Americà de naixement, sa santitat ha estat més de 20 anys promovent l'Evangeli per Perú, ja se sap. Aquí tothom tira per casa seva. Els americans contents per tenir el primer papa americà. Els peruans contents perquè Robert Prevost té la nacionalitat també peruana. I fins i tot els espanyols, perquè el seu segon cognom és Martínez i la seva mare es veu que era de la Tierra del Toro. Ara cal esperar que la seva línia sigui continuista a la del papa Francesc i que pugui flexibilitzar a Andorra el tema de l'avortament, que tot fa la pinta que no serà així. Més coses. La situació del centre penitenciari s'agreuja encara més, segons diu el raonador del ciutadà. Però tot i que el seu missatge té un fons adequat, hi ha una sèrie de paràmetres que crec jo que no són del tot exactes. La manca de recursos i la convivència forçada entre perfils molt diferents és cert que s'accentua en una situació crítica, però el senyor raonador no té present que el centre penitenciari andorrà és de categoria d'alta seguretat, cosa que obliga els interns a estar més hores a les seves cel·les, tot i que activitats per la reinserció tenen un munt que poden o no aprofitar. La lectura del senyor raonador no és del tot raonable. I acabem amb que Andorra Telecom detecta un intent de phishing amb una falsa oferta de smartphones a 2 euros. Ja m'estranyava a mi. L'estafa circula per xarxes socials i utilitza el nom de l'empresa per enganyar els usuaris amb un suposat programa de fidelització. Pues a veure quan és veritat i es fa això. Va, ho deixem aquí. Ens tornem a posar dilluns. Més i millor si voleu. Adeu.